La situació d'emergència sanitària provocada per la Covid-19 en l'àmbit mundial va afectar greument el funcionament de les cobertures i projectes de la Fundació Formació i Treball, amb la suspensió temporal o indefinida de la majoria de les activitats econòmiques i l'augment de les necessitats bàsiques dels col·lectius vulnerables als quals acompanyen. Es van crear i van reforçar nous mecanismes que donessin resposta a una urgència social sense precedents i sense perdre de vista la missió, les persones. Al llarg del 2020, la Fundació Formació i Treball ha atès a 4.116 persones vulnerables, un 57% de les quals són dones. D'aquestes, el 30% són majors de 45 anys. 585 han estat les persones formades, el 27% de les quals van realitzar pràctiques laborals en un context de pandèmia. Tot i la crisi socioeconòmica, 441 persones van ser contractades el 2020 per les nostres empreses d'inserció, mantenint les xifres del 2019, de les quals, un cop finalitzat l'itinerari, el 42% van trobar feina al mercat laboral. D'aquestes 441, un 15% pertanyen a col·lectius en situació d'irregularitat administrativa i a partir de la seva contractació han iniciat el seu procés de regularització. 796 persones es van inserir en empreses externes a través de programes i projectes propis o en col·laboració amb altres entitats. Ho van fer a través de 924 contractes, el 28% dels quals van ser superiors a 12 mesos, només un 1% menys que el 2019. Pel que fa a l'entrega social d'aliments, roba i mobles, aquesta va augmentar un 36% més respecte de l'any anterior, amb 9.281 famílies ateses. Pel que fa a les activitats econòmiques, en la divisió alimentària destaca la reconversió dels serveis de càtering i serveis a col·lectivitats, que es van reorientar a col·lectius vulnerables. La divisió de serveis es va convertir en una activitat essencial, amb el desenvolupament de la nova línia de neteja i desinfecció adaptada a la Covid-19. I la divisió tèxtil, en col·laboració amb els projectes Moda Re de Càritas i Roba Amiga, va gestionar 16 milions de quilos de roba usada a la planta de tractament de Sant Esteve Sesrovires, la més gran del sud d'Europa. Finalment, durant el 2020 i després de la reestructuració d'un pla de viabilitat econòmica adaptat a la situació de crisi, la Fundació ha generat ingressos per valor de 18 milions d'euros i ha aconseguit mantenir el valor social generat per sobre dels 31 milions d'euros l'any, consolidant el creixement d'un 33% produït el 2019. A totes les persones que han fet possible que la resiliència sigui el nostre lema el 2020, gràcies.